El PIS AMIC és un projecte adreçat a la integració, més que a la integració, a l'autonomia de les persones amb discapacitat intel·lectual, lleu o moderada. Totes les persones amb discapacitat que hi participen tenen un grau d'autonomia laboral, força alt, és a dir, tots, tots tenen feina fora, tenen uns mínims ingressos. Doncs el projecte Pisamic va néixer de la seva pròpia necessitat. Teníem nois i noies de la Fundació que ens venien a veure i ens deien la meva germana s'ha independitzat, o el meu cosí s'ha independitzat, i jo, quan em podré independitzar? Llavors, arrel d'aquestes demandes que ells ens anaven fent, nosaltres vam dir, ostres, doncs és veritat, no? Venen d'una escola ordinària, venen de treballar tots a l'empresa ordinària, llavors, què ens falta? la inclusió també de la societat en aquest nivell, amb el tema de la, de la vida, o sigui, de, de com viure. Llavors, aquest projecte el que va és una mica més enllà. Un cop s'ha aconseguit la, la integració escolar o la inclusió escolar i la inclusió laboral, es tracta de donar aquell punt d'autonomia bàsica que perseguim tots, no? especialment arribant a certes edats, que és l'autonomia del dia a dia, de la vida diària, és a dir, poder emancipar-te del que seria la teva la teva família, que és el que aspirem tots, no? Quan anem creixent, llavors aquest projecte el que intenta és fer un primer pas. És eh, fer que aquestes persones usuàries de CET21 tinguin un primer tastet del que seria la vida independent. La responsabilitat eh, social de Resa com a, com a empresa és, eh, bueno, és participar en diferents projectes eh, solidaris, col·laboratius, amb altres, eh, amb altres associacions, fundacions, etc. I, i tant pot ser amb, amb projectes molt puntuals o amb col·laboracions puntuals com en projectes de llarg termini, com és el cas de, del projecte que duem a terme aquí a la residència de Girona en concret, que és el Pis Amic. Penso que el Pis Amic és un projecte molt important perquè el que dona és l'oportunitat als nois i noies que hi participen de poder viure l'experiència, de viure de manera independent, o sigui, de posar-se a prova, de sortir del seu nucli familiar i veure el que són capaços de fer, que realment són capaços de fer moltíssimes més coses de les que ells es puguin pensar. Es tracta de, de conviure amb, amb nois i noies de la Fundació Astrid i de amb la UDG, estudiants de la UDG, perquè tots si, sí, es sentin integrats i, i tinguin un, tracte per igual i puguin eh, tenir l'oportunitat d'emancipar-se, de, de millorar la seva autonomia i tan sols és eh, conviure sense estar pendents d'uns per sobre dels altres, sinó que, que se sentin integrats i iguals. S'incorporen sempre dos estudiants de l'UDG que passen tot el curs en el pis, a la residència de Ressa, més tres torns d'usuaris d'Astrid 21. Cada tres mesos canvien aquesta parella i la idea és compartir. La meva experiència bé, ha estat una experiència de vida en tots els sentits. Um, he millorat jo, um, he après, he crescut com a persona, he millorat amb, en quant a organització i en, en, a l'hora de tractar amb les persones també eh, tenir una mica de cura, llavors eh, crec que hem après tots en general, jo he après, ells han après amb nosaltres i bé, ha estat un any molt maco, molt maco. A les meves companyes de crec que han après la meva paciència, la, la meva energia potser. A mi personalment el que més m'ha agradat és que eh, veus l'evolució dels nois quan, quan entren a, quan marxen, no? que entren així una mica de ai, no, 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 sé, no sé, i després que es volen quedar, que volen fer moltes coses, doncs que, que fan, bueno, tot sols, cap aquí, cap allà, no? I jo crec que això és molt positiu. I després també mmm, la cohesió que he tingut amb la meva companya també m'ho emporto molt. Mm, no sé, tot, totes les vivències que hem fet, com anar de festa o dinar aquí o anar a comprar gelats i simplement estar aquí mirant la tele, no? tot això per mi ha sigut molt... Bueno, Els grans avantatges que té el projecte com a pis amic per als estudiants de l'UDG són primer l'eliminació de qualsevol tipus de creença preconcebuda que es tingui al voltant de les persones amb discapacitat i específicament de les persones amb discapacitat intel·lectual. Però també fan altre tipus d'aprenentatge: és la convivència, la convivència diària, l'aprendre a treballar en equip i a treballar junts. I eh, jo crec que això són eh, aprenentatges que porten al seu, seu dia a dia com a estudiants, com a persones, òbviament, però també com a estudiants. L'eliminació d'aquestes barreres més, eh, més de caire de caire emocional i de, de de com veure les, persones, les possibilitats de les persones amb discapacitat intel·lectual jo crec que és un dels aprenentatges bàsics que fan en aquest, en aquest projecte. D'ells? Doncs jo he après moltes coses, perquè jo soc una persona que vaig sempre atabalada i crec que he après a, a valorar més els moments, no? a, a estar quan he d'estar en els llocs. No ho sé, cadascú són persones diferents i per tant cadascú m'ha aportat una cosa diferent. No ho sé, podria posar exemples però de cada un, no ho sé, l'Anna Barrera m'aporta molt, molta alegria, Eh, el Lluís molt d'humor, rius molt, després l'Adrià és molt constant, molt disciplinat i això també t'ho transmet. Que de tots, que de tots n'he pres alguna cosa. Jo d'elles he, he, pres la, la felicitat, l'alegria. La, ah, me amb la gent, que abans la vergonya de dir... No, perquè Júlia i Raquel ajuda una mica, perquè al principi una vergonya dic, mare mica, no a poc que a poc no, vaig, sortir la bola, vaig la vergonya, dic, me vaig relacionar amb la gent, van explicar com eren i això, bueno, a poc a poc ja n'hi ja, de coneixer més gent, i com més gent estic més tranquil que... Sí, sí, sí. Jo crec que aquesta és una de les evolucions més grans que hem vist en aquests quatre anys. Com al començar els estudiants nostres tenen com certa cura, certa sobreprotecció, però com a poc a poc van abandonant aquesta idea i van veient més la persona amb les seves capacitats, les seves parts bones i dolentes, exactament igual que amb qualsevol altre company de pis. Jo crec que aquest és, el gran, és la gran, la gran fita del, del pis amic. No? Per als estudiants de l'UDG és aconseguir que deixin de veure la discapacitat i que vegin a la persona que tenen davant. Sí, jo penso que hem creat un vincle maco. Realment ens hem tornat a veure, vam fer, vam fer una quedada amb, amb els altres nois del, del primer torn, vam fer una festa, parlem via missatges amb ells i, i sempre diem que sempre que tinguem un moment, perquè realment viure amb, amb persones no es crea molt de vincle i per tant, sí, sí, hem fet una amistat maca. Et puc dir que el 100% dels nois i noies que han passat en el projecte eh, han adquirit moltíssima més confiança en ells mateixos. Confiança en el sentit de puc resoldre imprevistos que em sorgeixin en el dia a dia tot sol, no? sense que ningú m'estigui a sobre i m'ho digui. Ostres, m'he adonat que realment cada matí em puc aixecar sol, me'n vaig a treballar sol, ningú m'ha de donar cap mena d'ajuda perquè jo sol ho sé fer. No? Confiança en el sentit de saber que ells sols se n'en surten de fer les coses. Sí, sí, i tant. Jo recomanaria 100% que tothom que tingui ganes, sobretot que tingui ganes i estigui motivat a fer-ho. De fet, ja ho he fet de, de recomanar-ho a altra gent perquè crec que és una experiència que s'ha de viure i que aprens moltíssim. A nivell personal, com si estàs estudiant alguna carrera de l'àmbit social, moltíssim. Jo els diria que, que vinguin, que aprendran més coses, que coneixeràs més, més gent d'altres llocs... Sí, sí, que, que no s'ho pensin dos cops, que passar una experiència així és, és que no, no es pot explicar, s'ha de viure, simplement. La Universitat de Girona va apostar des d'un primer moment pel programa PISAMIC, perquè un de dels pilars fonamentals d'aquesta universitat també és la igualtat d'oportunitats i l'arribar a qualsevol persona i a qualsevol tipus d'estudiant. Llavors creiem que l'aposta per mostrar quines són les capacitats de les persones amb discapacitat, és important, és important de cara als nostres estudiants i de cara a la societat i creiem que com a universitat també és una de les és un dels objectius que hem d'assolir, no? I és una de les finalitats que tenim com a institució.